La comunitat educativa de Balaguer i Comarca s'ha sumat aquest dimecres a la vaga convocada pels sindicats majoritaris del sector, una vaga per reclamar millores salarials i laborals. Les protestes dels docents s'han dut a terme arreu del país i des de primera hora del matí s'han registrat talls en algunes carreteres. En el cas de Balaguer, els docents s'han concentrat des de primera hora a les portes dels instituts i escoles per acabar amb una marxa fins a la plaça del Mercadal, on s'ha dut a terme la concentració unitària. La protesta educativa arriba després de mesos de negociacions encallades amb el Departament d'Educació i reclama més recursos, menys burocràcia, ràtios ajustades i un desplegament real del decret d'educació inclusiva. Ho explica Jordi Palasí, un dels docents manifestants a Balaguer. D'una banda estaria una cosa que fa por parlar, perquè els mestres som així, els docents som així, és l'augment del salarial. Aquest és un primer tema, però a banda d'aquest tema, que és important, també hi ha la millora de les condicions laborals de les escoles. Actualment estem treballant amb ràtios elevadíssimes, amb manca de recursos, de vegades les baixes dels professionals que ja no es cobreixen, i això implica una davallada de resultats acadèmics que any rere any, degut també al decreixent inversió del departament, que estem situant-nos en un 3,6 del PIB, quan ells mateixos a la llei diuen que hauria de ser un 6, veiem que això té un impacte any rere any i fa que els resultats educatius caigui i que la societat en general, per una manca d'anàlisi, culpi els docents, quan precisament som els primers perjudicats i són els que estem aguantant, els que estem sostenint el sistema educatiu. Portem molts anys, molts governs que no s'asseuen a la taula de negociació i estem cansats de mantenir, de sostenir aquest sistema, i en un acte d'honestitat volem fer públic el nostre malestar, el nostre neguit, perquè d'una vegada per totes el govern actual, ja toca també ell, els anteriors també ho han fet igual de malament, s'asseguin a la taula de negociació i escoltin les nostres reivindicacions. La concentració ha inclòs també la lectura d'un manifest de reivindicacions adreçat al departament perquè escolti les demandes i els desencalli les negociacions. A més, s'ha avançat que en cas de no ser escoltats, aquesta esdevindrà la primera d'una sèrie d'accions que esperen que siguin massives. Un cop acabada la concentració, els manifestants es desplacen a Lleida, on participen en una gran concentració a la plaça Ricard Vinyes. La Generalitat ha establert serveis mínims, un docent per cada 3 alumnes d'infantil, primària i ESO, la meitat de la plantilla als centres d'educació especial, un terç a les llars d'infants, així com la meitat del personal de cuina, menjador, acollida i extraescolars.